Avui, 30 de juliol, Sueca celebra la festivitat dels benissans de la Pedra. No obstant, els festejos s'encetaren ahir, dia de la vespra. A l'esplanada de l'ermita de la Muntanyeta dels Sants tingué lloc la tradicional missa de campanya en honor dels patrons secundaris de la població. Com és costum, la cerimònia estigué precedida de la multitudinària romeria. Un any més, Sueca Televisió va emetre en directe la missa, que estigué presidida pel sacerdot Paco Llopis. Com mana la tradició, els presents encomanaren les collites Abdó i Senén, sants protectors. No faltaren tampoc ni els cants dels gotxos ni el sorteig de la beneitera. Protagonistes foren també els 4 majorals dels benissans d'enguany: Ivan Lena Almor, Salva Martí Iranzo, Enric Navarro Modesto i Martí Rivera Fernández del Moral. Els actes del dia d'ahir continuaren amb la processó en la que es traslladaren les imatges dels benissans des de la parròquia del Carme fins la de Sant Pere Apòstol. També a nit tingué lloc a la plaça de l'Ajuntament la demana de bous. En esta plaça jo recordo una foto tota plena de carros on se feien bous fa molts anys. Per tant, és una tradició de Sueca i és una tradició que l'hem de fer perdurar, però l'hem de fer perdurar sent ciutadans i ciutadanes del segle XXI. Jo crec que ens podem divertir, podem disfrutar i al mateix temps podem preservar i respectar els animals. Per tant, anem a fer el que diu la nostra tradició. Suecans, voleu bous? Suecans, voleu bous? Si voleu bous, bous tindreu. Per avui, a partir de les 7 de la vesprada, està programada la missa i posterior processó per l'itinerari de costum. Des del passat 28 de juny i fins avui mateix, les instal·lacions del Club Tenis Sueca han acollit el campus d'estiu de tenis. De dilluns a divendres, 70 xiquets i xiquetes de Sueca han après a practicar este esport tan de moda al nostre país després dels constants èxits de jugadors com ara Rafa Nadal o Fernando Verdasco. El campus ha estat dirigit per Dani Tormos. Els joves, a banda de demostrar la seva destressa amb la raqueta, també han gaudit d'una hora al dia de multiesport, en la que han practicat altres disciplines esportives com ara futbol, bàsquet, béisbol i jocs modificats. També s'ho han passat d'allò més bé a la piscina del club. Sense deixar el tenis, els contem també que este diumenge a les 5:30 de la vesprada se disputarà al Club de Tenis la final de l'11a edició de l'Obert Arturo Torregrossa. Sueca promocionarà aquest estiu a les platges el seu comerç i serveis, així com altres atractius, com ara el Museu del Xocolate. Així ho va explicar ahir en roda de premsa el regidor Gaspar Jordán. Les regidories de Turisme i de Comerç, en col·laboració amb el col·lectiu Arrima't al Comerç de Sueca, han presentat esta miniguia. Pensarem que aquesta gent que va a les platges, però ja no sols de Sueca i alrededors, que ja es coneixen, sinó d'altres pobles que puguen vindre del resto de tota Espanya, inclús de fora, que no tenen aquesta tendència d'anar-se'n a València per proximitat, per comoditat o perquè no coneixen. I hem fet aquesta miniguia del xicotet comerç, però al mateix temps fem usar els descomptes. Aquesta miniguia consisteix en el següent. Hi ha una xicota explicacioneta del que és l'associació. Ja som 140 membres, dels quals 70 estan així dins, que per mi és un gran èxit. I a més, hi ha una presentació per a tots igual de lo que són els comerços. I a la part de darrere
cada comerç fica el seu descompte o el que vulgui transmitir. Creiem que això no sabem la repercussió que tindrà, però sabem que arribarà moltíssima gent i que això s'ho posaran a la butxaca, en el bolso o en el caixó de casa. I si no repercuteix directament ara, sabem que pel temps això arribarà a moltíssima gent perquè s'ho passen d'uns a altres o algú que va de visita ho veu. A l'acte també es va avançar el programa d'activitats previst per al mes d'agost a la zona marítima. Del dia 13 d'agost fins al dia 15, de divendres a diumenge, es faran diferents festes en totes les carreteres. En total seran 12 les urbanitzacions i carreteres que faran festes. I unes seran per l'esprà pel públic infantil i les altres ja les farem per la nit pel públic més major, que són els balls típics que tot el món així en la tauleta, la caïlla i el sopar, així allà fora, sopem tots agermanats i després ja posem la típica disco mòbil o posem també l'orquestra i es posa allí a ballar. Aunque és per major, sabem que també els crios també baixen i també estan fent la festa en companyia de tots. A banda, este tríptic servirà per promocionar entre els turistes el Museu del Xocolate, així com l'arquitectura, gastronomia, festes i paratges naturals de Sueca. Parla del nostre museu dedicat al xocolate i un poc de tot, de la gastronomia i de coses culturals i coses per visitar en plan turístic aquí en Sueca. El tríptic este és per repartir-lo en les fires de turisme, o nosaltres que fem totes les setmanes fem fires del xocolate per tota Espanya. Ara me'n vaig a Teruel i la setmana que me'n vaig a Galícia, perquè la gent en aquestes festes pugui veure el que n'hi ha de Sueca. Nosaltres sempre som un poquet embajadors de Sueca perquè la gent ens pregunta i Sueca on està? Molta gent coneix Cullera, Gandia i tot això. Sueca la coneixem però per l'arròs o per la paella. I tot té que fer-los un poquet de guia turístic i tot per això ens va molt bé perquè a part de que parla del meu museu parla de tot un poquet de lo de Sueca. I abans d'acabar els avancem les propostes culturals per al cap de setmana. Esta nit arranca la primera edició del festival Sona el Perelló. Al poliesportiu està programada una nit de rock amb l'actuació dels grups Nacional 332 a les 11 i Espai Plain U2 Tribut a les 12. I sense moure'ns del Perelló, esta nit, a partir de les 11, continua la tercera mostra de teatre amateur al carrer. Avui serà el torn del grup de teatre La Manta Alcoi de València, que posarà en escena la comèdia de Mario Camoletti, Boing Boing. Com sempre, serà al carrer Sant Pasqual. I a Sueca, demà dissabte es baixa el teló del primer cicle de guitarres al claustre. La tercera i última actuació serà a càrrec del suecà Josep Matoses i començarà a les 8 de la vesprada. Amb aquestes imatges els diem adeu, tornem amb més notícies locals el dilluns. Bon cap de setmana.